preparat una presentació, intentaré ser breu i sobretot anar a qüestions molt pràctiques. Com comentava la Marta, sóc el cap de la Unitat Central de Grups Juvenils Organitzats i perquè us feu una idea, el que treballem o principalment tots els nostres esforços van centrats a la desarticulació d'aquest tipus de grups. Treballem investigacions criminals on els il·lícits són protagonitzats per bandes d'origen llatí. Treballem també altre tipus de grups, però el grup de treball normalment són les bandes d'origen llatí. Si em permeteu un segon, posarem la presentació. Bueno, farem una breu introducció de per què ens arriba tot aquest fenomen al nostre territori i per què són d'interès policial aquest tipus de grups. No? Segurament, com ja haureu parlat al llarg de la jornada, les conegudes o anomenades bandes llatines pues, van tenir el seu origen als Estats Units i posteriorment, pues, fruit de diferents polítiques, van retornar a països sud-americans i centroamericans, on van trobar, per les circumstàncies socials de determinats escenaris, doncs, un camp abonat per créixer, consolidar-se i posteriorment, per altra sèrie de factors, pues van donar el salt a Espanya, primer a Madrid i en posterioritat van arribar a Catalunya. Un cop aquests tipus de grups es van començar a assentar, el que van començar a veure és que tots aquests grups generaven una problemàtica social, una problemàtica delictiva de certa envergadura i sobretot generaven una certa alarma social gairebé sempre motivada amb el segon punt d'aquesta diapositiva i és que cada grup, com bé coneixeu, com a mínim té un altre grup antagònic i això el que ens provoca en certes ocasions són enfrontaments violents i en algunes ocasions amb resultats greus. I diem com a mínim perquè la majoria de bandes d'origen llatí presents al nostre territori estan enfrontades totes entre si, excepte pues, petits pactes o aliances que poden haver temporals, normalment estan enfrontades entre si. Un altre ítem important i que és obvi per tothom és que cada grup doncs, presenta una determinada estètica, una simbologia pròpia que els identifica i representa davant de grups rivals i també davant de tota la societat. No? Cada grup doncs, ha adquirit uns colors, una simbologia que la fan pròpia i que els identifica i els representa. I un últim ítem que hem pogut veure de l'anàlisi i l'estudi, sobretot de les investigacions que hem realitzat respecte a aquest tipus de grup, és que la nacionalitat, el color de la pell i la religió són tres elements que moltes vegades fan que un jove es decanti per una determinada banda o per una altra. Com per exemple doncs, els grups d'origen dominicà, que segurament heu llegit o heu sentit parlar, doncs, normalment estan composats per persones de la República Dominicana i que tenen un color de pell doncs fosc. A vegades aquests aspectes doncs, fan que un jove es decanti per un grup o un altre. Molt ràpid, perquè no voldria entrar en conceptes teòrics ni penals, però simplement perquè veieu un paral·lelisme del que des del cos de Mossos d'Esquadra entenem que són els grups organitzats violents i el que el Codi Penal ens diu que és un grup o una organització criminal. Què entenem per grup organitzat violent? Pues com hem comentat en la diapositiva anterior, són grups que s'identifiquen en una determinada simbologia, amb uns emblemes, amb uns gestos, amb uns tatuatges, que estan estructurats internament i cada persona té assignada un rol, una funció, una tasca molt determinada, que tenen una estructura normalment piramidal, clàssica, com la de qualsevol organització criminal, on hi ha un repartiment de rols i de funcions en l'àmbit criminal, i el punt més important, perquè si no existís aquest punt, doncs no serien organitzacions d'interès policial, que utilitzen tota aquesta infraestructura i tota aquesta estructura doncs, per portar a terme activitats delictives. La gran majoria de l'activitat doncs, relacionada amb delictes violents. Mantenen una sèrie de reunions periòdiques i tendeixen a fer-se o deixar-se veure en determinats espais públics. Això cada cop ens ho trobem menys, cada cop comencen a ser grups més hermètics, que s'amaguen més, que utilitzen més pisos en comptes de places públiques, però tot i això encara es delimiten en territoris concrets. Mantenen activitats violentes o amenaçadores, sobretot vers altres grups. I un últim punt també molt important i que ens fa acurar aquest paral·lelisme amb les figures de grup i organització criminal és que mantenen una violència interna i una violència externa. És a dir, tots els grups
o totes les bandes d'origen llatí que tenen interès policial apliquen càstigs, apliquen disciplina als seus membres i organitzen o fan actes violents contra altres bandes rivals presents al territori. Per tant, encara que determinats grups no participin en una activitat concreta delictiva, com pot ser el tràfic de drogues o qualsevol delicte contra el patrimoni, el que sí que sabem, sí que tenim acreditat per investigacions i per intel·ligència policial, és que tots els grups, com a mínim, fan aquesta tipologia delictiva. És a dir, càstigs, normalment exemplaritzants, als membres que van en contra de la seva normativa o que intenten desvincular-se del grup i de més, i que també organitzen o fan atacs a persones o membres de bandes rivals. Bé, no entrem a comentar el Codi Penal, però vaja, si us fixeu, la definició que ha adoptat el cos de Mossos d'Esquadra per referir-se a aquests grups és pràcticament un calco o s'assemeja molt a lo que és el Codi Penal. Agrupació formada per més de dues persones, caràcter estable o temps indefinit. A l'inici de la ponència ho parlàvem, tenim constància de les bandes d'origen llatí a Catalunya des de l'any 2001-2002. La permanència està més que acreditada. Tots els grups, evidentment, tenen més de dues persones, com veurem més endavant. I cometen delictes i moltes vegades de manera concertada o coordinada, aprofitant aquesta estructura que tenen implementada en el territori. Us volia plasmar en aquesta diapositiva una radiografia del que tenim policialment actualment a Catalunya. Aproximadament podem tenir entre 1.900 i 2.000 membres de grups juvenils organitzats violents al nostre territori. El cos de Mossos d'Esquadra ha fet un canvi de model, un canvi de sistema, que és el que explica una mica la gràfica que acompanya la estadística de número de membres. Si recordeu, a partir de l'any 2002-2003, des del cos de Mossos d'Esquadra es va apostar o es van abocar molts esforços en un treball, en fer una tasca preventiva de coneixement d'aquests grups, com funcionaven, d'entendre la seva metodologia i, en definitiva, de prevenir totes aquelles actuacions que podien portar a terme aquests grups. Què es va veure? Que des de l'any 2002 fins al 2011-2012 l'augment de l'activitat delictiva i l'augment del nombre de grups que formaven part d'aquestes bandes creixia exponencialment any rere any. Arribats a aquest punt, es va fer un canvi de model. No dràstic, perquè es va continuar amb la prevenció mitjançant serveis descentralitzats, però mitjançant la creació de la nostra unitat el que es va potenciar molt més és la reacció, la repressió cap a tots aquells grups que de forma concertada participen en activitats delictives. Si ens fixem, des de l'any 2011-2012 comença un descens important en quant a nombre de membres que composen les bandes. I també hi ha un descens important, molt important, en l'activitat delictiva en els actes violents. Evidentment no es pot aixecar únicament a l'acció policial reactiva, hi ha altres factors que també han impulsat aquest descens, no? Però el que hem pogut contestar o pensem que estem en la bona línia és que el treball combinat de la prevenció i la reacció en determinats casos doncs està donant uns bons resultats. Bé, tornant al número de membres, com és evident, Latin Kings i Nietas pues, conformen pràcticament la totalitat dels pandilleros o de les persones que formen part d'aquests grups a Catalunya. Són els dos grups més grans i més nombrosos i que tenen presència més a pràcticament tota Catalunya. En tercer lloc, podríem situar els grups d'origen dominicà, Black Panthers, Bloods, Fortitude, ¿vale? Aquests grups que parlàvem anteriorment, amb uns 150 integrants aproximadament, i després ja la Mare Salvatrucha i Barrio 18 amb uns 185 membres. Veureu el ítem que és altres, simplement són, segurament haureu sentit de pues, la banda de los menores, per exemple, o d'altres bandes que no són tan conegudes, però que en un moment determinat doncs sorgeixen i actuen en un temps determinat. No les encabim com a grups juvenils organitzats perquè no tenen la permanència, no tenen l'estructura, ni han tingut la trajectòria de les que hem posat anteriorment, que són les que entenem que realment estan assentades i estan funcionant a Catalunya a dia d'avui. Molt ràpid, plasmat en un mapa del nostre territori. Ja hem comentat abans, Latin Kings, Nietas, tenen presència pràcticament a la totalitat de Catalunya. Després, per exemple, pues, com a la zona de Girona, a la zona de Salt, tenim una comunitat important de barrio 18. Això simplement respon a fluxos migratoris. A Salt hi ha una comunitat important hondurenya i això va propiciar que es creés algun grup de barrio 18. Sobretot,
la presència que tenim i on ens creen més inseguretat tots aquests grups i tenen una major presència és Barcelona i la seva àrea metropolitana. ¿Vale? Després tenim altres casos pues, com Lleida i Tarragona, que també hi ha presència de trinitarios, o Girona, que també en tenim, però el gruix principal o l'eix troncal de les nostres investigacions i el nostre treball, pues, òbviament, com en totes les tipologies delictives, és Barcelona i la seva àrea metropolitana. Fins i tot tenim algun punt, pues, com per exemple l'Hospitalet de Llobregat, que junt amb Barcelona serien les úniques dues ciutats a Catalunya que tenen presència de tots els grups. De totes les bandes tenim presència tant a Hospitalet com a Barcelona. Molt ràpid. Parlàvem anteriorment que tots aquests grups tenien una sèrie de simbologia que els representava davant de la societat. Us poso algun exemple dels grups més representatius. Pues, per exemple, Latin Kings, per tothom són conegudes les corones de 3, de 5 puntes, els tatuatges amb corones, els tatuatges amb leons, les inscripcions de les diferents escissions de la banda, ALKQN o ALKN, que són diferents escissions d'un mateix grup, el número que es representa, que és el 5, els collars típics que utilitzen. He volgut posar una fotografia visual perquè feu una idea de quin tipus de simbologia doncs, utilitzen. Alguna fotografia d'alguna operació policial, de les que hem portat a terme durant els darrers anys, és el que ens trobem. Aquest és un exemple de Latin Kings, però ho podíem extrapolar a qualsevol altre grup que hem treballat a nivell d'investigació criminal. La realitat de tots aquests grups que a vegades intenten actuar sota una aparença de germanor, sota que són germans que estan units perquè estan desfavorits i tenen mancances socials i això els propicia formar determinades pandilles, doncs home, ens contradiu amb la realitat que nosaltres ens trobem. No? Pues un exemple de Latin Kings. Què trobem en fer les investigacions? Pues que l'activitat principal és el tràfic de substància estupefaent, que importen mules des de països productors on tenen homònims i poden fer intercanvis, que hi ha una elevada presència d'armes de foc, que participen de forma habitual i coordinada en delictes contra el patrimoni, pues bueno, alguna imatge del que ens trobem. Per això són d'interès policial, perquè aquests grups són, o els podríem equiparar, a xarxes de criminalitat organitzada en base a les seves accions i el seu funcionament. Si tenim algun grup que la seva raó de ser no és delictiva i respon a paràmetres socials i de cohesió grupal i demés, no és d'interès policial, no el treballem, no l'encabim aquí. La realitat de les bandes d'origen llatí que ens trobem diàriament és això. I incidents violents, apunyalaments entre ells, algun amor, de tant en quant, d'acord? Bueno, això de Latin Kings. De nietes, una miqueta el mateix. ¿Vale? Vèiem anteriorment aquesta corona de 3 o 5 puntes de Latin Kings, pues aquí veiem la simbologia pròpia o més típica de nietes, els collars que utilitzen habitualment, algun exemple d'alguna pintada que podem trobar en diferents territoris. Són grups territorials i que consideren determinats territoris de la seva propietat i que els marquen amb, pues, amb pintades, senyals i demés. Passem a trinitarios. Fixeu-vos, van canviant els colors, van canviant una mica la simbologia, però l'essència és la mateixa. ¿Vale? Aquí tenim una fotografia d'esos collares o prendes que ells utilitzen habitualment i que, a més, no només els identifiquen en un grup, sinó que els col·loquen en aquesta piràmide, en aquesta escala. El portar un determinat collar d'una llargada d'uns colors implica pues, tenir una responsabilitat o no, o tenir una determinada posició dins del grup. No? Un exemple molt visual de les disciplines internes que parlàvem anteriorment, no? Esos castigos a los desertores, exemplaritzant, pues aquí en tenim un molt clar, no? Pues el traïdor se li marca amb una X a l'esquena, feta de forma premeditada, feta seguint directrius jeràrquiques, coordinada per distintos bloques de la banda trinitària, i no ho dic jo ni ho diuen les víctimes, sinó que, pues, per exemple, en aquest cas ja tenim una sentència condenatòria per organització criminal de l'Audiència Provincial, o sigui, en aquest sentit, no només policialment entenem aquest tipus de grups com organitzacions criminals, sinó que s'està reforçant dia rere dia mitjançant la judicatura i les sentències. No? Bueno, un exemple visual del que pot ser una disciplina interna. És lo habitual això? No, són excepcions. Lo habitual és pues, unes agressions físiques de cops de puny, patades, o potser una falta de lesions, un delicte de lesions, depèn, no? Però també ens trobem de tant en tant doncs algun càstig important i fins i tot, en algun cas extrem, la mort de la persona.
Més exemples del que us comentava, en aquest cas de trinitarios, no? Pues aquí ho veieu molt clarament, com cada collar o cada prenda pues situa la persona en un determinat càrrec, pues en un soldado, un guerrero universal, un disciplina. Fixeu-vos que ja la paraula per si sola, tots els grups, latinquins, nietas, grups d'origen dominicà, tenen una persona dins del seu territori que ostenta aquest càrrec de disciplina, el càrrec d'ordenar els càstigs, d'atacar altres bandes rivals, ja de per si el nom ens denota una miqueta de violència en aquest sentit, no? Algun exemple més de grups d'origen dominicà, en aquest cas de Black Panther, veieu el color, el collar, perdó, pues amb diferents colors, no entrem perquè no tenim temps de particularitzar quina és la simbologia de cada grup, però fixeu-vos, per exemple, pues una fotografia d'una operació policial que es va portar a terme, pues una, dos, tres, quatre, sis armes de foc, machets, collars, vale? Una mica l'essència de tots aquests grups i el per què ens interessen policialment i per què entenem que són riscos emergents que tenim instaurats en la nostra societat. 5 minuts. Ràpid, la Mare Salvatrucha o Barri 18, quatre exemples gràfics visuals de com ocupen territori, com fan els seus símbols, quins collars utilitzen, vale? Són totes pintades d'aquí de Catalunya, de determinats barris de diferents poblacions. Ús d'arma de foc per en determinats homicidis, aquest és a Girona, es va fer amb un arma de foc casolana, que és molt habitual en les mares, l'ús d'aquest tipus d'armes. Aquí tenim alguna fotografia més que acompanya part de la seva jerga, de com es comuniquen. Molts d'aquests grups es comuniquen també amb codis, amb diferents alfabets, doncs moltes vegades per dificultar l'acció policial o per entendre's entre ells. Alguna fotografia d'algunes, això són timbas o xilenes, són armes de foc casolanes que utilitzen a vegades o que han utilitzat alguna vegada en algun incident violent. Molt ràpid, una gràfica que sempre diem que els homicidis doncs ens marquen una miqueta el nivell de violència del nostre país, no? Pues els homicidis relacionats amb grups juvenils organitzats, cada any normalment hem tingut algun, 2012 pues, 5, 2011 4. Des de l'any 2013 fins a l'actualitat no hem tingut cap. No em malinterpreteu. Aquí, en aquesta gràfica, el que estem marcant són homicidis relacionats amb grups juvenils organitzats. M'explico. Si un membre de Latin Kings apunyala un porter de discoteca i aquest porter resulta mort, no el considerem com una mort relacionada amb grups juvenils organitzats. Entenem sempre com a mort relacionades les que han tingut com una aplicació d'una disciplina interna, un enfrontament entre dos bandes rivals. A títol individual l'estadística pujaria, però no la incloem perquè entenem pues, això que és a títol individual i no com a part de dinàmica de la banda, d'acord? Des del canvi de model s'han reduït, no només els homicidis, sinó també el número d'incidents violents relacionats amb aquests grups. Com a conclusions, molt ràpid, un argumentari bàsic que utilitzem habitualment. Tot aquest tipus de grups són d'interès policial perquè mantenen actituds violentes, ja ho hem comentat, bé com a disciplina interna o com a agressions a bandes rivals. Per tant, com a mínim, tots aquests grups participen en aquest tipus d'activitats violentes. Per altra banda, ja veuríem el que veiem en l'altra fotografia, és el tràfic de drogues, aquest tràfic d'armes o aquests delictes contra el patrimoni. Un ítem que també hem de tenir, o policialment, el tenim molt clar. Tot aquest tipus de grups no aporten cap valor positiu ni a la nostra societat ni als seus integrants. D'acord? Tenim altre tipus de grups que sí, però les bandes d'origen llatí no hem trobat cap que ens aporti cap valor positiu, ni a les persones que el composen ni a la resta. I algun d'ells, fent aquest canvi que estan fent a passar cada cop més desapercibit, doncs estan adoptant conductes que podríem equiparar a la criminalitat organitzada. I és aquí on estem lluitant, sobretot incidint en els líders, en els caps de la banda, abocant les nostres investigacions en les persones que prenen decisions. Bé, són riscos emergents que s'han de tractar de forma ràpida i contundent perquè no derivin en organitzacions de més envergadura, i un punt molt important, no ens podem comparar amb el continent americà o amb Centroamèrica o amb Sud-amèrica. La situació és totalment diferent. Per tant, les vies d'abordatge, que aquí policialment són les de la reacció cap a aquests grups, aquí funcionen. Possiblement en altres països requeririen de molt més, no? Però aquí, amb la nostra societat, amb la realitat que tenim d'aquest grup i la realitat de la nostra societat, les eines policials funcionen per fer minvar aquest tipus d'organitzacions.
Ràpid, ja ho hem parlat. L'argumentació de la defensa de la cultura llatina com a raó de ser careix de sentit. Són organitzacions criminals que participen en activitats delictives i n'hi ha molt més grups que no contemplen l'ús de la violència i, per tant, no són d'interès policial. Ni un 1% de totes les persones que han sofert un procés migratori i que han arribat al nostre país formen part d'aquestes 1.991 persones. Ni un 1%. Per tant, hi ha un 99% de persones que han arribat al nostre territori i que no s'han decantat per formar part d'aquest tipus de grups. I per últim, per acabar, que crec que ja anem justets, aquí a Catalunya, i és un ítem important, per contra d'altres països del continent americà, no hi ha cap necessitat de pertinença a cap grup per motius de seguretat. En El Salvador, que tu hagis de formar part de la Mare Salvatrucha per protecció, segurament és cert. Aquí, no. Al contrari, des del moment en què entres en un grup, llavors sí que t'has de preocupar dels altres grups. I no només dels altres, sinó del teu propi, perquè t'aplicaran disciplina interna. Per tant, no podem comparar els dos models. No hi ha cap necessitat aquí a Catalunya. I per últim, i per acabar, el que entenem de Mossos d'Esquadra, i així ho fem, des de la meva unitat i des dels serveis descentralitzats, és que no només hem d'abocar esforços en la reacció, sinó que cal un treball combinat en els àmbits de la prevenció també, i així ho fem a través de determinats serveis i ho intentem coordinar de la mateixa de la millor manera possible. Amb això finalitzem. Em sap greu haver anat tan ràpid, espero que us hagi estat d'interès i moltes gràcies per la vostra atenció.